Hola, molt bona tarda a tothom. Avui som aquí a la plaça de l'Ajuntament, l'Ajuntament que des de fa uns mesos no estrena aquesta façana repintada, però avui no és l'important. El que és important és la persona que m'acompanya al meu costat, que és el Manel Simón, que és el promotor i el director artístic del Mama Pop. El Mama Pop que fa 10 anys que reparteix solidaritat per ajudar en aquesta lluita contra el càncer de mama i fa una vegada més la segona parada a Tarragona aquest 16 de novembre. Què ens pots explicar sobre aquest superconcert, no?, que muntareu? Doncs molt contents d'haver iniciat el camí l'any passat aquí a Tarragona. Enguany, doncs, gràcies a l'acollida que va tindre a Tarragona, doncs, fem la segona edició. I res, que t'he d'explicar? Doncs, de forma molt breu, Mama Pop és un concert solidari, però és un concert professional amb molta de qualitat escènica, d'acord? Vam néixer justament fa 10 anys, el 2014, a Lleida, i justament per una motivació personal, com a qualsevol persona li podria passar. La meva mare, uns anys enrere, mor d'un càncer de mama, amb una edat jove, i decideixo, doncs, fer alguna cosa i sentir-me útil per la causa, no? I sentir-me útil per la causa era invertir en la recerca científica contra el càncer de mama. Vam començar a preguntar com podíem ajudar a l'IRB, a l'Institut de Recerca Biomèdica, i vam idear un projecte en base a algo que ens motivés. Tant ma mare cantava, jo havia cantat molts anys de jovenet, de fet he cantat tota la vida, ens motivava a fer algo musicalment. I vam construir un projecte en el qual, doncs, som al voltant d'uns 45 professionals a sobre de l'escenari. Mama Pop és una base pop-rock, bateria, guitarres elèctriques, baix, saxo, trombó, trompeta, veus, coristes i cantants professionals, i acompanyant de les cordes sinfòniques d'una orquestra sinfònica. En aquest cas, de la JOP, la Jove Orquestra de Ponent, acompanyat d'uns joves intèrprets de l'Escola de Música l'Intèrpret. Bueno, és un concert que intentem que tingui el màxim de qualitat per fer-ho atractiu a la gent, i destinem el 100% dels beneficis, una vegada liquidades les despeses que requereix un espectacle d'aquesta magnitud, però el 100% dels beneficis els destinem a la recerca científica contra el càncer de mama. Aquí a Tarragona, el balanç que fem va destinat a l'Institut de Recerca Pere Virgili. Clar, de tot això, des de que va començar, no?, com deies, per una cosa personal, no sé si mai t'haguessis imaginat que 10 anys després seríeu on seríeu, amb tantes edicions a l'esquena, amb tantes coses apreses i amb tants diners recaptats i amb tants diners que han anat a la recerca, no?, que és al final l'objectiu que tenies. Doncs sí, doncs no t'ho podies imaginar aquell moment. Vam fer el 2014 un primer concert en un auditori que hi cabien 700 persones, amb prou desfenyes el vam omplir, i va ser només un passe, i això ha evolucionat. Tots hem posat, nosaltres ens dediquem a d'altres afers, cadascú de la gent que estem a l'equip. Evidentment, hi ha equip des del punt de vista de premsa i comunicació que són especialistes del seu camp, però que ens col·laboren en l'organització, coorganització del Mama Pop. D'altres que tenim experiència en coordinació de projectes, en màrqueting, en posicionament de producte. Llavors, apliquem les nostres idees al projecte artístic i solidari Mama Pop, no? No ens ho podíem imaginar, però segurament que algo s'ha fet bé, no? I algo s'ha fet bé des del punt de vista no només de la solidaritat, sinó també des del punt de vista de qualitat i artístic, perquè la gent hi vol tornar, hi vol repetir. De fet, a Lleida fem 4 passes a la llotja de Lleida, que hi caben 1.000 persones, i això vol dir 4.000 persones, i aquí a l'auditori del Palau de Congressos de Tarragona, doncs, són 1.000 persones que vam omplir l'any passat i que la nostra intenció és tornar a repetir enguany, no? Enguany tenim de novetat la temàtica. Mama Pop cada any canvia de temàtica. Triem una època de la música i escollim els temes amb un criteri de que siguin rabiosament dels més coneguts, no? Així com l'any passat, doncs, vam fer Mama Pop, un Mama Pop de musicals, així com fa 2 anys vam fer un Mama Pop latino, de música latina, molt coneguda, doncs enguany, doncs, fem un Mama Pop generació movida. És a dir, farem el pop-rock dels anys 80-90, Loquillo de los Troglodites, Duncan Du, Radio Futura, Sopa de Cabra, Els Pets, Alaska Dinarama, Mecano. Serà un Mama Pop per cantar i per passar-s'ho, mai millor dit, teta. Literalment, literalment. Clar, al final és un concert en el que, no?,
estàs anant allà, estàs sent solidari i estàs ajudant a una causa rellevant i que necessita totalment aquests diners, però alhora estàs gaudint d'una tarda nit on t'ho passes increïble. Jo dubto que hi hagi algú que mantingui el cul a la cadira, perquè és impossible no ballar amb tots els temazos que sonaran, no? És difícil que s'aguantin a la cadira, els intentem contindre, però no es pot. I, bueno, hi haurà temes que són més melòdics, que seran per escoltar, per cantar des de la cadira, i d'altres que jo dubto que es puguin contindre, no? Aquesta és la motivació. La motivació de Mama Pop és el poder destinar diners a la recerca en càncer de mama. Ens hem convertit en aquests 10 anys en la primera entitat privada, és una associació sense ànim de lucre, el que mou Mama Pop al darrere, jo sóc el president. Ens hem convertit en l'entitat privada que més diners aporta a la investigació contra el càncer de mama. Ens sentim molt orgullosos, creiem, no només nosaltres els investigadors, que la recerca és l'única via perquè les nostres parelles, les nostres filles, les nostres amigues, les nostres cosines, doncs no hagin de marxar per un malalt càncer de mama. I continuarem en aquesta cosa i sobretot tornar a dir perquè ens ho passem teta. Aquells que hem tingut experiències professionals en escenaris, jo quan era jovenet, doncs i per guanyar-me els diners mentre estudiava, doncs vaig ser cantant d'orquestes, i llavors ara, des d'una altra perspectiva, ens ho passem doncs, també molt bé amb aquest projecte, que no deixa de ser tensió, que ens autoimposem, perquè la gent que ha vingut amb Mama Pop sap el nivell que ens autoexigim i per tant tenim un repte que és assolir l'expectativa, no? I jo espero que ho tornarem a fer. Per anar acabant, sabem que serà el 16 de novembre, sabem que serà a Tarragona, sabem que ens ho passarem superbé al Palau de Congressos, però com podem comprar les entrades? Doncs sí, 16 de novembre, dissabte, a les 9 de la nit, a Tarragona. Això vol dir que qualsevol persona que tingui una botiga no té excusa, pot tancar la botiga i pot vindre al Mama Pop, a l'auditori del Palau de Congressos. I dos formes, enguany, per poder tindre la teva entrada. Una és entrar via online, a la pàgina web mamapop.cat, vas a tickets i pots adquirir la teva butaca. I l'altra, per a aquelles persones doncs, que no tinguin tanta facilitat d'internet, doncs poden anar a una taquilla física que tenim, que ens col·labora a la farmàcia Farmatarraco. Si van a Farmatarraco tindran la possibilitat doncs, allà de també que triar cadira i, evidentment, allà doncs, poder pagar en diners en caix en comptes de targeta. Per tant, dos modalitats. I per les dues tenim l'accés a la mateixa informació de com estan de butaques. Doncs moltíssimes gràcies al Manel Simón, el promotor i director artístic del Mama Pop. Ja sabeu, ja us ho ha dit, que no hi ha excusa d'anar al Palau de Congressos el dia 16 de novembre a passar-vos-ho teta i ajudar en aquesta causa tan i tan rellevant. Moltíssimes gràcies, Manel. Moltes gràcies a vosaltres per la cobertura. I amb vosaltres ens veurem a la propera furgó. Adéu a tothom.